pugui marxar. El Prat del Roure d'Escaldes en Gordany va acollir l'arribada dels participants de la Gran Travessa dels Pirineus en la seva etapa per Andorra. Després d'haver passat per diversos indrets del País Basc, França i Catalunya, una trentena de participants van ser rebuts per diferents autoritats del país. La cònsol major d'Escaldes, Montserrat Capdevila, es va mostrar satisfeta de formar part d'aquesta iniciativa impulsada per la Comunitat de Treball dels Pirineus. El vicepresident de la regió Migdia Pirineus, Marc Caraballidor, va assegurar que aquesta travessa servia per donar a conèixer la riquesa natural i cultural del massís dels Pirineus. Per la seva part, el ministre de Turisme, Francesc Camp, va destacar la riquesa natural de l'entorn del Principat, a més d'elogiar el paper de la Comunitat de Treball dels Pirineus, de la qual formen part les regions franceses d'Aquitània, Migdia Pirineus, Llenguadoc-Rosselló, i les comunitats autònomes espanyoles, Catalunya, Aragó, Navarra i Euskadi, i Andorra. Després de la recepció, els assistents van poder gaudir juntament amb el públic de diverses actuacions com la dansa tradicional de l'Esbarzantana, el moviment de Líquid Dansa, la música de la Gros Band i l'espectacle de la Colla de Diables d'Andorra. Thank you.